El cicle de teatre Campelles Emociona segueix i ho fa amb l'arribada de l'obra Clochard, del grup Grapa Teatre. Dos actors, Gilbert Bosch i Teresa Ros, comparteixen escena en un espectacle dirigit per Paco Mir, apte per a tots els públics. De fet, abans d'arribar a Campelles, l'han realitzat per escoles amb una bona resposta. Bona assistència de públic per presenciar-lo al Ripollès. És un espectacle d'humor, tendre i molt vigent, perquè tracta d'un executiu i una clochard, que sóc jo, que sóc una vagabunda, i ens trobem en 5 ocasions diferents, en un parc qualsevol. Llavors és la relació que tenen aquest parell i cronològicament com va evolucionant aquesta relació. Teatre d'alçada que també suposa una experiència per als actors i actrius, en aquest cas positiva. És supermaco, m'ha encantat Campelles, no havia estat mai, i és molt bonic. Aquesta ha estat la tercera proposta de la 6a edició del Campelles Emociona. El proper dissabte arribarà Els homes són de Mart i Les dones de Venus, de Jordi Díaz, també a les 10 de la nit. Fins a finals d'agost seguiran les propostes teatrals i musicals. Pel que fa als actors de Clochard, es desplaçaran aquest mes a Moià i a Navàs.